Hola, què tal? Feia uns de dies que tenia ganes de trobar aquest portal, aquesta espècie de portal aquí al mig del bosc i no trobava, no recordava el camí. I avui, casualment, o sigui, per una qüestió de serendípia, m'he perdut i he vingut a parar aquí. I m'ha fet il·lusió i dic, vaig a gravar un vídeo. No sé, m'ha inspirat. Parlant sobre salut mental, especialment relacionat amb el càncer, però també serveix per a altres situacions difícils a la vida. Aquest vídeo vull gravar per mi, sobretot, i per qui li pugui interessar o a qui li pugui ser útil. Si creieu que pot ser útil a algú, també li podeu enviar el vídeo, no em fa res. Un dia m'ha escrit una amiga plorant, dient «Oh, deus estar passant un moment terrible, deu ser horrible això que t'està passant». Però no és tan terrible, serà tot lo terrible que tu voldràs que sigui. Si tu creus que és una experiència plena de sentit i significat i et servirà per encaixar coses i millorar com a persona i aprendre i créixer, això et passarà. Ai, que mono! Està ple de papers amb notes. Per mi, Oh. Ai, ja ho sé. Són notes per una persona que ha plegat aquest món aquí, en aquesta zona, en aquest riu que hi ha aquí al costat. Ai, que bonic. Que bonic, espero que li arribi aquesta energia. Ai, clar, la vida està plena de moments bons i dolents, i de moments que no... Mira, veieu que està ple de notes en aquest portal. Està dedicat a un noi que va passar un portal i va marxar d'aquesta vida cap a una altra, molt jovenet, 14 anys. Ai. Vale, doncs, mira, casualment ara he vingut a parar aquí per parlar d'aquest tema una mica transcendental. Per qui no ho sap, estic travessant un càncer. Quan em van donar la notícia, primer vaig estar en xoc, dient no passa res, està tot bé, si he d'estar en aquest món, estaré en aquest món, si he de plegar i anar més enllà, aniré més enllà. Però llavors han començat a afegir-se les dificultats reals de travessar aquest món i deia, no sé si vull atravessar tot això, no sé si vull que m'operin. Llavors em vaig enterar que també m'havien de treure els mugrons, que això va ser el més dolorós per mi. Vaig plorar molt aquell dia davant dels meus metges, em fa molta vergonya. Sort que són uns grans professionals i van aguantar el cop i van estar allà. Em vaig adonar que les persones que estaven allà amb mi, que no em coneixien de res, estaven allà tots posats, organitzats per salvar-me la vida, per millorar la meva qualitat de vida, saps? I això és una cosa que em va cridar molt l'atenció. I vaig decidir que si ells estaven disposats a fer això per mi, com a mínim, el mínim que podia fer és col·laborar amb ells, perquè això, si més no, serviria per la ciència. Primer de tot havia de decidir què vols fer, Denís. Vols quedar-te aquí una mica més en aquest planeta, disfrutant d'això de la vida, o vols marxar? Perquè l'actitud diu que fa molt. I llavors jo he anat canviant el xip i crec que tothom pensava que m'acabaria deprimint. Però no és el que ha passat, perquè crec que tenia com un camí espiritual fet d'abans i tot i que me feia tristesa algunes situacions a la vida i vaig plorar moltíssim. Jo plorava molt i després me sentia millor. És que és molt important, és que ja no es pot poner molt bull, és molt important experimentar els sentiments tal com ells vinguin. Si estàs feliç, disfruta, gaudeix. Per exemple, ara, la setmana que ve me fan quimio i d'aquí 20 dies m'hauré de rapar el cabell. Però ara mateix, estic en un lloc que m'encanta perdre'm per aquí i estic feliç. I ara mateix la temperatura està bé, la vista és preciosa, aquí, tocant de peus a terra, està tot bé. Llavors, ara estic bé. Viure el moment present, que després comença, i si he de fer això, i s'ha de passar... Bueno, llavors ens ocupem, però ara, de moment, està tot bé. Una de les coses que més por em feia era la cirurgia, i tinc tan bon record de tots els moments, abans, durant el que em recordo que ha estat
molt al principi, però tinc tan bons records, o després, o tot el que ha passat, la recuperació, tanta por que tenia, tant que em queixava i deia, ai, ara hauré d'operar-me i estaré invalidada no sé quants dies i no podré seure durant un mes. I tot ha passat tan ràpid, saps? I ha estat tan bonic. I tinc un record, t'ho juro, com una pel·li. O sigui, les escenes passen al meu cap com un record d'una pel·li molt maca que has vist. És la història de la meva vida, saps? I això és tan bonic i per això dic, jo no canviaria tot el que m'està passant, no ho canviaria. Ja sé que em sabrà greu i que passaré ara l'etapa més difícil, però tot el que estic aprenent no té preu, això. I per això la gent diu, com és que somrius tant i estàs tan contenta? I ets molt fort i ets molt valenta, em diuen. Però dic, no, jo crec que és una conseqüència natural d'acceptar el que et passa. De ser agraït. L'agraïment ajuda molt a que et sentis millor. I sempre has de buscar fer com un exercici de trobar el punt favorable de cada situació. Que no parava de veure la gent al meu voltant, el que estaven fent, amigues, com s'organitzaven, els metges. O sigui, jo penso que he anat a totes les visites sola, perquè jo no tinc una parella que em faci costat i que estigui allà amb mi aguantant la situació dient tranquil·la, jo t'estimo molt, saps? Jo no tinc això. Jo no he tingut això i en algun moment ho pensava, ostres, potser això se'm farà difícil. Jo hauré de passar per tot sola. Però no és veritat, perquè jo quan he estat als llocs on havia d'estar, quan he estat amb la infermera, quan he estat amb el meu doctor, jo no m'he sentit sola, jo estava amb ells. I he estat molt present, saps? Visquent el moment present, fer les preguntes que havia de fer, entenent el que havia d'entendre. No ha estat un moment gens dolent, gens difícil, gens trist. Per això dic... Llavors, lligat a tot això, una altra cosa que m'ha ajudat molt, estic llegint un llibre ara, Neurociència per vèncer la depressió, del doctor Alex Corb. M'encanta llegir sobre neurociència i és molt interessant, parla molt dels processos de la ment i que la depressió com a tal no existeix, que quasi sempre són mecanismes que tu pots activar o desactivar amb les teves accions, precisament. I llavors hi ha una sèrie de neurotransmissors que estan involucrats i les formes d'interactuar i de potenciar-los és hàbits saludables, no? Dormir bé, menjar bé, exercici, prendre el sol, estar en contacte amb la natura, no estar tot el rato pendent de teleordenador, mòbils, saps? Tot el rato estrès. Eliminar el factor estrès de la meva vida m'està donant una qualitat de vida que recent operada jo pensava, uah, després de que t'obrin tota i que et cosin i després d'haver pres antibiòtics i tants de medicaments estaràs fatal, no? I no ha estat gens així. I per què no? Perquè he utilitzat aquests elements al meu favor. I llavors, és això, entenent que som natura, no? Som una planteta una mica més evolucionada, doncs què passa? Si una planteta necessita aigua, sol, una terra fèrtil per créixer, nosaltres també, saps? I té gràcia, perquè hi ha gent que diu és que estàs superbé, jo et veig estupenda, estàs enamorada, què et passa, no? I el que em passa... Sí, estic enamorada de la vida. I el que em passa és que em sento superbé perquè estic donant tot el que el meu cos necessita. També penso que la vida és molt sàvia i em tocarà estar per mi. Serà un moment de la meva vida que no em veuré molt atractiva, però tot l'altre, o sigui, puc potenciar tot menys això, em sembla. I llavors podré estudiar, podré perfeccionar la gramàtica anglesa, que és una que tenia moltes ganes de tenir temps per fer. Vigileu tot el que desitgeu perquè acaba passant. Tindré temps per llegir molts llibres que volia llegir. Tindré temps de fer estiraments i exercicis de ioga que volia aprendre, no tenia temps i havia de fer milions de coses. Jo estic agafant això com un període de creixement, també, personal. I animo a que tothom que estigui passant un moment tan difícil que busqui, perquè hi ha moments bons, hi ha situacions bones, i el cop de mà que has de donar per veure aquestes coses és ajudar amb els hàbits a fer aquelles coses que tothom diu que s'ha de fer, que és de sentit comú i que a vegades no ho fem.
I llavors buscar ajuda si no pots sol, no? I aquest llibre que us he comentat abans connecta amb tot això perquè ve a dir el mateix, d'una forma molt tècnica, molt ben estructurada. Ve a dir que en realitat no existeix un cervell que estigui defectuós, que no funcioni bé, que tingui problemes. No existeix. I això és una superbona notícia. Existeix persones que no saben utilitzar les eines que el cervell necessita a seu favor. I llavors és qüestió d'educar-se, d'equilibrar-se i simplement treballar en tenir bons hàbits. I al final aquestes coses formen part de la meva vida i me fan feliç. I sé que, encara que estigui travessant el pitjor moment de la meva vida, al mateix temps veieu quantes coses bones que et pots envoltar i et pots com aferrar i sentir-te abraçada. I llavors és això, si estàs entretingut amb alimentar-te bé, nutrir-te de sol, de bons aliments, de bons insights, no? De llegir un llibre bo, escoltar una música bona, buscar una sèrie que t'inspiri, tot això, i també, si pots, buscar bons amics que t'animin, que no te desanimin. Ja està, o sigui, para de comptar, no cal fer res més. Quasi m'oblidava, i ell parla molt en aquest llibre l'autor, parla molt de l'espiral negatiu, l'espiral descendent i de l'espiral ascendent, que és com permets que... Soroll... És que ara ja he sortit de la muntanya. Com pots permetre, no, que els teus pensaments afectin tot el funcionament cerebral. I això és molt important. Per això quan diuen que els pensaments i que la teva actitud té a veure amb la teva vida i és part important del procés, és veritat, és cert. Bueno, macos i maques, això és tot per avui. Moltes gràcies per si heu arribat fins aquí. Us envio un petó gegant.